Benvinguts i benvingudes a la que serà la penúltima entrevista política d'aquesta temporada. Avui entrevistem Jofre Serret, portaveu de Malgrat ens mou. Benvingut. Hola, molt bon dia. Una setmana freda i ara sí, en la darrera entrevista d'aquest mandat, agrair-vos, com no podia ser d'una altra manera, aquest espai que durant aquests 4 anys ens heu dedicat per poder informar a la ciutadania de tot allò que estem fent en el nostre dia a dia com a grups municipals. Gràcies també a vostès per prendre-hi part, per participar-hi activament. Fem balanç de mandat. Entrem en matèria, que són 10 minuts i passen de pressa. Des del seu punt de vista, com ens ha anat aquest mandat? Aquest mandat, evidentment, i ho hem dit moltes vegades i no em vull repetir, ha estat un mandat molt accidentat, un mandat que ens ha precedit amb la Covid i el Glòria, però que valorem molt positivament i que traçarà també les noves línies del futur mandat. Per què ho dic així? Ho dic així perquè des de l'Ajuntament hem treballat molt i incansablement en projectes que properament veuran la llum en aquest any vinent i en els següents, i per tant vol dir que el proper mandat serà un mandat de desencallar aquells projectes que vam iniciar en el mandat Covid-Glòria. No només vam haver de donar resposta a aquelles necessitats que vivien els malgratencs i malgratenques i que actualment encara tenim una repercussió important d'aquests dos esdeveniments, però sí que alhora hem pogut traçar projectes de gran envergadura, com pot ser el tram 0 de la Riera, com pot ser els 2 trams també de la Riera en el tram comprès entre la rotonda del Cap i Santa Rita, projectes que venen també subvencionats per la Generalitat. De fet, s'anunciava que en el pressupost del 2023 de la Generalitat més de 4 milions d'euros venen a Malgrat de Mar, i això ha sigut un treball de molta feina d'aquest govern i també personalment de negociacions amb l'Agència Catalana de l'Aigua per poder desencallar un projecte tan indispensable com és el tram 0 i que ens farà poder projectar una zona turística molt diferent i també acabar el projecte del passeig marítim que, com ja hem explicat, l'Ajuntament hem iniciat els tràmits de contractació per la revisió del projecte, perquè el que sí que tenim molt clar, i tenim molt clar des de Malgrat ens mou, és que els projectes s'han de fer ben fets, han de ser projectes ambiciosos i projectes que puguin anar lligats de recursos econòmics que vinguin de fora. Estem en un moment on parlem molt dels Next Generation, parlem molt de subvencions externes. Des del govern ho estem fent. De fet, un exemple molt clar són aquests 800.000 euros que ens han vingut per l'Escola Marià Cubí i que, per tant, han de ser una notícia important perquè és una millora per tothom, però també, en aquest cas, pels infants i joves que utilitzaran l'Escola Marià Cubí, i anar en aquesta projecció d'aquell Malgrat del 2030 que nosaltres ja parlàvem el 2019, que ara tothom se n'omplirà la boca, però que en vam ser pioners i que continuem creient en que hem d'abordar les necessitats també el futur d'aquells malgratencs i malgratenques del 2030. Com ha anat amb el soci de govern, el Partit dels Socialistes de Catalunya, i en tot cas reeditarien aquest pacte? Bé, com ja vaig dir en l'última entrevista, en aquell moment no estava nomenat candidat, la valoració és molt positiva, hem treballat molt còmodament, molt bé, i hem pogut anar treballant tots aquells projectes en el que ens vam comprometre que tiraríem endavant, aquells que tenim en el Pla d'Acció Municipal, i com deia ara, amb aquests projectes que ben aviat veuran la llum perquè estan travats, perquè ja estan aprovats i que molts d'ells ja tenen dotació econòmica. Pel que fa al tema de les negociacions, jo des del 10 de febrer soc públicament el candidat a l'alcaldia de Malgrat ens mou. I el candidat a l'alcaldia és perquè busquem guanyar les eleccions, busquem obtenir l'alcaldia amb l'objectiu de portar a terme tots aquells projectes que millorin el benestar de les persones. I com a tal, com que esperem guanyar les eleccions, si féssim un símil a nivell esportiu, quan comences una partida de joc, el marcador està 0-0. I qualsevol de qui participa en aquest partit té les possibilitats de guanyar. I en aquest cas nosaltres sortim per guanyar, ara és el moment de Malgrat ens mou, i per tant parlar en aquests moments de negociacions es fa complex, evidentment, quan la ciutadania hagi decidit i ens hagi marcat quin és l'encàrrec que volen pels següents 4 anys, Malgrat ens mou, com no pot ser d'una altra manera, ens asseurem amb aquest encàrrec per desencallar tots aquells projectes que millorin el nostre municipi. Que ens toca fer-ho des de l'alcaldia? És el que busquem. Que ens toca parlar amb partits polítics? Evidentment, ho farem si aquella negociació o aquell pacte és per una millora
per la nostra vila i pels malgratencs i malgratenques. A vegades, però, en els partits, sobretot de futbol a la base, quan no en tenim prous de jugadors, el que fem és anar a agafar els d'una categoria inferior. Bé, en aquest cas és un bon símil. Estem parlant de quan la partida de joc ja ha començat, quan el joc ha acabat i hem d'anar a fer una partida de la Lliga, no? Per tant, quan arribem en aquesta Lliga, doncs veurem si necessitem la col·laboració d'altres equips de futbol o no, en aquest cas, doncs, si necessitem la col·laboració d'altres partits. Arribat a aquest punt, veurem també quina disponibilitat té l'altre partit o l'altre club amb les ganes de poder mantenir sempre el màxim per poder canviar de categoria i pujar a un lloc superior. Que aquest és el moment de Malgrat. Malgrat ha d'estar de moda i això és el que pretén Malgrat ens mou. Situar Malgrat a la moda. Situar Malgrat en un punt on ens faci ser el que toca. Malgrat ja no és un municipi petit, de fet estem així de saltar els 20.000 habitants i per tant això ens ho hem de creure. Perquè ja ho és, Malgrat té les eines, té les oportunitats, té els recursos i només ens falta creure i potenciar. I això només ho farem si qui està al capdavant de l'Ajuntament busca l'excel·lència, busca la perfecció i busca treballar amb aquest objectiu. Parlem de Jofre Serret com a candidat. Diu que té un somni. Quin és aquest somni? Malgrat quan dic que tinc un somni, em refereixo que vull que Malgrat sigui un municipi capdavanter, un municipi on l'urbanisme sigui més humà, on sigui aquesta capacitat d'orgull malgratenc en la línia de que hem de ser capaços de créixer com a vila. I quan dic com a créixer em refereixo en tots els àmbits, en el progrés social, en el creixement econòmic, en la transformació urbana, però sempre centrant en el debat a les persones. I el somni, doncs, és assolir aquest Malgrat millor. I treballarem per aconseguir-ho. Tenim projecte, tenim equip i tenim el somni. I per tant, Malgrat de Mar es mereix que tota aquesta munió de persones que s'han aplegat a Malgrat ens mou i que han aportat i estan aportant el seu coneixement per fer de Malgrat un Malgrat millor, doncs també estem avesats a escoltar. Escoltar i treballar, que és el que farem també en aquests propers dies, per continuar ampliant en aquest programa electoral que tenim elaborat, però que també continuem treballant, perquè creiem que els programes electorals, igual que l'administració, ha de ser capaç de modificar-se, de sumar propostes i de sumar tot allò que preocupa a la ciutadania. La política, i en el cas de la política municipal, crec fermament que ha de ser útil. I per ser útil hem de poder també donar resposta a aquelles petites coses que el ciutadà i ciutadana demana i necessita. I a vegades ens pot semblar que és una cosa molt senzilla, però per a aquella persona allò fa que la vida sigui més fàcil o fins i tot pugui semblar o pugui ser més justa. Quan coneixerem l'equip de Malgrat ens mou? Molt properament, en aquest proper mes, anirem desgranant diferents persones que s'han sumat en l'equip, que tenen un paper diferent en tot l'equip i per tant tampoc explicarem encara en quina posició van a la llista perquè això no és important, no va del número, no va de la persona, sinó que va d'equip i de Malgrat. I per tant anirem coneixent les diferents persones que s'han sumat al projecte o que ja en formaven part i que tenen ganes de fer un pas més mitjançant diferents mecanismes, entre ells els mitjans de les xarxes socials que tenim. I anirem coneixent per què s'han sumat al projecte, per què creuen en Malgrat ens mou i per què volen treballar pel nostre municipi. I acabem, perquè ens queda molt poc temps, no ens avançarà algun projecte del seu programa electoral? Algun partit ho ha fet? Bé, jo, com deia abans, el nostre projecte sí que serà un projecte ambiciós. Creiem que Malgrat ha de tenir l'ambició de créixer. Com deia abans, tenim fórmules i tenim recursos per poder tenir els recursos econòmics, vingui mitjançant subvencions, vingui mitjançant el que sigui, però som capaços de poder tirar endavant aquests projectes que han quedat encallats en algun moment o que s'han hagut d'elaborar mentre mentre passava, malauradament, la Covid i la pandèmia, i per tant veureu que és un projecte o un programa, millor dit, amb projectes ambiciosos però també realistes. No prometrem res que no es pugui portar a terme, però sí que volem el millor.
I per tant buscarem, com deia abans, l'excel·lència en tots i cadascun dels projectes. Cada frase que hi haurà en el nostre programa electoral està molt pensada i amb uns professionals al darrere de cada àmbit que tenen molt detalladament pensat per què escrivim aquella frase. I per tant, hi haurà projectes importants, projectes que veurem i que aniran lligats doncs, en l'àmbit de l'esport, hem de créixer en l'àmbit esportiu, hem de donar suport als esportistes d'èlit, hem de donar suport als esportistes de la base, també en àmbit de cultura, en àmbit de salut, en àmbit d'educació, entre molts d'altres. Veurem el teatre o no? Veurem, segurament, evidentment, nosaltres, si recordareu, vam emmarcar un projecte que es deia Malgrat 2030, on aquí projectàvem tot allò que volíem pel Malgrat del futur, molt relacionat amb la sostenibilitat, el medi ambient, el canvi climàtic i com abordar tot aquest front, però també en creixement econòmic i progrés social i, evidentment, doncs, a nivell cultural. Ja vam dir que el projecte del nou equipament cultural que evidentment doncs, ha d'albergar un teatre i ha de ser. De fet, hem assentat les bases amb aquest projecte aprovat en aquest govern com a estudi de programació i que haurem d'elaborar tan bon punt doncs, entrem aquest projecte de teatre per anar a buscar el finançament, com deia abans. Jofre Serret, portaveu de Malgrat, moltes gràcies per ser avui amb nosaltres. Moltes gràcies i fins la propera.